Gairebé 700 triatletes arribats de 42 països d'arreu del món es trobaran a Banyoles aquest cap de setmana en la Copa del Món de Triatló i Paratriatló, que es disputarà a la ciutat. Entre els participants es troba l'elit de l'esport amb figures com Mario Mola i Vicent Lluís, els números 1 i 2, respectivament, del rànquing mundial. En categoria femenina també competirà la gran favorita a la victòria, Vicky Holland. Aquest dimarts a la tarda es va presentar la prova en un acte obert al públic a l'auditori de l'Ateneu, que va comptar amb la participació de Mario Mola, que assegura que les expectatives són bones. Bé, sense cap dubte serà una carrera espectacular en quant a participació, com han comentat abans, crec que és una de les carreres amb més nivell que podrem veure aquí a Espanya o que han pogut veure en els darrers anys, així que amb molta il·lusió de que revisi de la cursa. Crec que cada any ha estat la prova a l'alçada de les expectatives i no tenim cap dubte de que ho tornarà a estar. Banyoles viu, respira esport i per nosaltres és un luxe poder estar aquí, així que amb moltes ganes de fer una bona carrera. L'acte també va comptar amb la presència de la triatleta banyolina Carolina Routier, que competirà per primera vegada a casa després de l'accident que va patir l'any passat. Routier assegura que les seves aspiracions són quedar el més endavant possible i fer un bon paper. Les expectatives són intentar estar al meu millor nivell i fer el millor paper possible. Sempre es vol estar el més endavant possible, però bueno, hi ha molt de nivell, tal com han dit, hi ha campiona del món. Bueno, les que han fet podi a la prova test, per lo que bueno, si dono el millor de mi estaré contenta. La Copa del Món arriba a Banyoles després del Mundial de Lausana i a pocs mesos dels Jocs Olímpics de Tòquio 2020. Això ha provocat gran expectació entre els esportistes, deixant participants en llista d'espera. Les competicions començaran dissabte 7 de setembre, 2:45, amb el classificatori pel Campionat d'Espanya en distància sprint. A les 5 de la tarda es farà la sortida femenina de la Copa del Món i a les 7 sortiran els homes. El diumenge a 8:45 del matí es farà la Copa del Món de Paratriatló i a les 11 el triatló de Catalunya i la prova Open.